El dia 1 de maig és l'aniversari de la primera de les mobilitzacions massives contra els peatges. S'han complert 2 anys de l'inici de la campanya No vull pagar, que reclamava la gratuïtat de la xarxa d'autopistes. Les multes comencen a Catalunya i la plataforma ho vol aprofitar per evolucionar cap a altres propostes i alternatives a pagar peatges. Volen, sobretot, reclamar més atenció al bon funcionament i praxis de les infraestructures al país. La gent que hagi pagat pot reclamar que li retornin els diners, perquè si els jutges estan interpretant que no s'hauria d'haver aplicat aquesta legislació del Codi de Circulació, tot el que hagi recaptat amb aquestes multes hauria de tornar als que han sigut sancionats. En aquest moment, el no vull pagar podríem dir que s'ha transformat més en un no vull passar, on s'està fent una acció molt, molt, molt clara de renúncia a passar pels peatges. Quina alternativa proposem nosaltres des de No vull pagar? Proposem que s'instal·li l'eurovinyeta, que es pagui un tant anual per poder circular per qualsevol via ràpida. Podríem pagar perfectament el manteniment de les autopistes, perquè el manteniment de les autopistes representa únicament un 10% del que paguem del peatge. El que voldríem demanar als polítics seria que, davant de les accions que es van fer fa 2 anys, que el ciutadà no estava disposat a admetre que la gestió de les infraestructures fos de la manera com s'estava fent, que han de dir alguna cosa, s'han de mullar i han de prendre decisions. Perquè així com amb la independència els ciutadans estan marcant el camí i estan dient què és el que volen i els polítics estan fent els passos que han de fer, amb el tema de les infraestructures estan quiets, estan lligats i estan amordassats per Abertis. Per tant, els polítics han de prendre la seva responsabilitat perquè qui els escull no és Abertis, som els ciutadans.